La ciutat d'Alcoi ja té aprovat el seu Pla General Estructural, el document que substituirà l'actual Pla General d'Ordenació Urbana vigent des de fa vora 3 dècades i que modificarà el model de ciutat al que aspira a ser la capital de la comarca de l'Alcoià entorn a les noves tecnologies, a la sostenibilitat i a una ciutat més compacta. Ha sigut el darrer plenari de la present legislatura que ja s'acaba després de les eleccions del passat diumenge i sense vots en contra, només amb les abstencions de Guanyar i del Partit Popular. Què tal, com estan, amics i amigues? Benvinguts de nou ací a Informatius TV. Estan en sa casa, l'única televisió de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, ni més ni menys que en TVA, i en aquest espai d'Informatius TVA, en el qual tractem de recopilar per a vostès, com cada jornada, en aquest cas, en la de dimarts, dia 28 de maig, tota l'actualitat de les nostres comarques, de les nostres poblacions. Titulars i comencem. La Mancomunitat del Xarpolar amplia serveis gràcies a la reducció del seu deute. Les aules universitàries de l'experiència de la Miguel Hernández celebren la graduació provincial a IBI. Cotxes antics, vespes i vehicles d'inèrcia conquereixen Alcoi el proper cap de setmana. Notícia destacada d'aquesta jornada de dimarts, dia 28 de maig, és l'aprovació del darrer plenari de la present legislatura de la ciutat d'Alcoi per part de totes les formacions polítiques, a excepció de l'abstenció de Guanyar i del Partit Popular, del gran projecte cara a les properes 2 dècades que té aquesta ciutat. És el Pla General Estructural, el document que substituirà el vigent Pla d'Ordenació Urbana que porta actiu des de fa 30 anys i que preveia una ciutat molt diferent de la que a dia d'avui es tracta al consistori. Una ciutat que vol ser en el futur sostenible, compacta i suportada en l'ús de les noves tecnologies en l'entorn de la Smart City i de la ciutat intel·ligent. Durant tota la encara present legislatura 2015-2019 i la passada, el govern socialista d'Alcoi ha tractat d'enllestir el conegut com a Pla General Estructural. És el document que substituirà el vigent Pla d'Ordenació Urbana que data de fa 3 dècades i que preveia un model de ciutat molt allunyat de les preferències de l'actual corporació. L'anterior document establia un model urbanístic basat en l'expansió urbana entorn a urbanitzacions perifèriques, que ja fa anys va quedar descartat pel consistori d'Alcoià. Ara, el darrer plenari de la legislatura ha abordat aquest tema. Donar llum verda al Pla General Estructural ha sigut una de les prioritats municipals per a encaminar Alcoi cap a un model de ciutat més compacta, sostenible i moderna, aplicant els dictats de la coneguda com a Smart City o Ciutat Intel·ligent. Una aprovació que s'ha aconseguit a base de diàleg entre les diferents formacions en presència a l'Ajuntament de la capital de l'Alcoià i que ha desembocat en que no hi hagin vots en contra al plenari. Només Guanyar i Partit Popular s'han abstingut en el plenari que tanca una legislatura caracteritzada pel diàleg a Alcoi. El més important és que és un pla amb un ampli consens. És un pla que ha sigut molt participatiu, que ha replegat moltes propostes, moltes iniciatives, no només dels diferents grups polítics, sinó també de la societat alcoiana. Consolida aquest model de ciutat pel que venim apostant des de fa temps, d'una ciutat sostenible, una ciutat integradora i una ciutat intel·ligent. Molt important que s'hagi aprovat encara en la legislatura passada, i sobretot m'agradaria destacar una qüestió, i és que és un pla general que ha eixit endavant sense cap vot en contra. Tots els partits o bé s'han estès, com és el cas de Guanyar i el Partit Popular, o han votat a favor, com és el cas de Ciudadanos i Compromís. Jo crec que això defineix molt bé perquè és un projecte molt complex, no?, i que defineix el futur d'Alcoi, i aquest fet de que no tinga cap vot en contra i per tant que es mostra aquest consens, aquest acord majoritari, és el que garanteix que aquest pla general no només s'ha aprovat, sinó que va desenvolupar-se en el futur. El nou Pla General Estructural recent aprovat comprèn una ciutat compacta que creix entorn a la revitalització del centre històric, amb la creació de sòl industrial a l'àrea de Pagos i la modernització dels sistemes de gestió de recursos i subministraments municipals entorn a les noves tecnologies. A més, el nou model per Alcoi rebrà vora 20 milions d'euros provinents dels fons comunitaris d'EDUSI, amb els que es transformarà l'entorn de la plaça Larrac o s'ampliarà el campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València, tot per a un document que preveu una vigència d'entre 15 i 20 anys.
un model de ciutat que aposta per aquesta ciutat compacta, d'anar creixent de forma ordenada, no com abans es plantejava, de fer grans urbanitzacions junt al COI, sinó des del centre anar creixent i anar expandint i al COI, una pla general que aposta molt clarament per la indústria, projectes com el Parc Empresarial de Pagos, com el creixement de tota la zona industrial sud, que aposta pel comerç, que aposta per ser una ciutat viva i una ciutat amb qualitat de vida. Projectes com l'urbanització d'Alarrà, que està dins de l'EDUS i que també va a desenvolupar-se, l'ampliació de la universitat, també està dins del projecte d'EDUS o el projecte de Rodes. Al final és aquest projecte en el que venim treballant en els últims 8 anys i que ara una vegada més es veu reforçat, no només per fons d'EDUS, sinó també per aquesta aprovació del Pla General. L'aprovació del Pla General Estructural s'ha produït en un plenari que ha valgut com a acomiadament dels regidors que no repetiran o no han aconseguit escó després de les eleccions del 26M. La Mancomunitat del Xarpolar, a la qual pertanyen algunes poblacions de les comarques de l'Alcoià i el Comtat, ha millorat la seva situació econòmica gràcies a una reducció del deute que registrava, un fet que li permetrà d'ací endavant millorar els seus serveis, especialment en dues àrees, serveis socials i sostenibilitat, i tot a pesar de que algun ajuntament encara no ha fet front als seus pagaments respecte a la Mancomunitat. La Mancomunitat del Xarpolar, que integra un total de 27 poblacions de les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Marina Alta, ha tancat el passat exercici amb una notable reducció del deute que acumulava, un fet que ha permès a l'ens supramunicipal incrementar els serveis que presta a les poblacions que la composen. Una de les prioritats de l'ENS són els serveis socials, àrea on s'incrementaran les tasques a desenvolupar gràcies a la reducció del deute, xifrat a dia d'avui en prop de 257.000 euros. Altra vessant en la que s'augmentaran les accions és el reciclatge, àrea en la que es preveu la posada en marxa de campanyes de conscienciació gràcies a la major capacitat econòmica. La reducció del deute prové de l'actualització dels pagaments per part dels ajuntaments que composen la Mancomunitat del Xarpolar, a excepció de Planes, que ha rebut la crítica del president Paco Fenollar en no haver reduït el deute acumulat amb el Xarpolar. IBI ha congregat durant aquest passat cap de setmana a més de 200 usuaris de les aules de l'experiència, desconegudes com a AUNEX, que s'orbiten entorn a les 5 universitats públiques valencianes. La Vila Joguetera és precisament seu d'una d'aquestes aules universitàries, en aquest cas mitjançant un conveni a la Universitat Miguel Hernández d'Elx, i ja són graduats oficialment els seus usuaris de la darrera temporada. IBI és, des de fa anys, una de les 6 seus que la Universitat Miguel Hernández d'Elx té repartides per tota la província. Un fet que possibilita que els seus veïns puguen beneficiar-se d'una formació universitària en diferents vessants. Una d'elles són les conegudes com a aules universitàries de l'experiència, integrades dins de la xarxa valenciana de programes universitaris per a majors que integren les 5 universitats públiques valencianes. Precisament, més de 200 alumnes d'aquestes aules provinents de tota la província han rebut el seu diploma com a graduats en les diferents vessants formatives amb una cerimònia al Teatre Riu de la Vila Joguetera. Universitari sènior d'IBI, Altea, Benidorm, El Campello, Elx i Oriola han estat presents en l'acte de graduació. Entraron con curiosidad, con ganas de aprender y de aprovechar la oportunidad que se les daba. Y por fin hoy han conseguido que su esfuerzo se vea recompensado, aunque sé que quieren más. Como directora del Programa Integral para Mayores de nuestra universidad, es para mí un logro y una satisfacción que celebremos este vigésimo acto de graduación de nuestro programa y que cumplamos en esta acogedora villa de IBI 11 años como sede de las AUNEX. Este acto de graduación sigue representando la culminación de un ciclo académico por parte de ustedes y expresa además que la universidad sigue apostando por devolver a través de actividades culturales, formativas y de investigación todo lo que la sociedad le da. El programa AUNEX tracta d'oferir formació per a majors de 55 anys amb l'objectiu de facilitar-los l'envelliment actiu.
Aquest proper cap de setmana el motor serà protagonista a la ciutat d'Alcoi durant les dues jornades, la de dissabte i la de diumenge, quan s'enceta precisament també el mes que travessa l'Equador d'aquest 2019, el mes de juny. Es tracta de la novena concentració de motor clàssic de la ciutat d'Alcoi, que en aquesta edició canvia d'ubicació, ho fa al recentment construït parc de Cotes Baixes i amb múltiples activitats gràcies a la unió de diversos clubs de motor de la ciutat. Alcoi tornarà a congregar aquest proper cap de setmana a bona part dels amants dels vehicles clàssics de les províncies d'Alacant i València amb la novena concentració Club Motor Clàssic Alcoi. Un esdeveniment que abarca tot el cap de setmana i en el que no només col·laboren els amants dels cotxes antics de la capital alcoiana, sinó també el Club Vespa Alcoi i el Club Inèrcia Alcoi. Tots aquests ens han preparat una extensa i intensa agenda d'actes que celebraran en la seva major part al nou parc del polígon Cotes Baixes, tallat al trànsit per a l'ocasió. A banda de les tradicionals exposicions de vehicles, també hi han programats fins a 4 concursos. D'elegància en quant a vehicles, un eslàlom puntuable per al campionat autonòmic amb 3 tipus de vehicles diferents, una prova del litre per a les vespes i un concurs per als vehicles d'inèrcia. Un esforç enorme per a que això funcione, perquè la idea és molt bona. Anem a veure, he estat 2 dies fent diferents activitats al voltant del motor clàssic, però és una afició que moltes vegades és minoritària i per a que tota la gent disfrute d'allò tenim que ampliar i fer moltes més activitats. La idea era plenar 2 dies en activitats que satisfaceren a tota la gent. Començaríem en la plaça d'Espanya per a fer un esmorzar allí, mostrar tots els vehicles que tenim i a partir d'ahir fer una ruta i després parar en el parc de Cotes Baixes, que s'ha fet un parc enorme que quasi pareix que estigui pensat per fer això. A partir d'ahir doncs, ja les activitats que puguen fer-se per la vesprada tindrem diversos concerts. Entreveran tindrem una prova d'inèrcia, ara vos comentaran ells en més detall cada una de les proves, tindrem una prova de litro de Vespa i el diumenge tindrem un slalom que entra dins del campionat d'Espanya de velocitat. Vora 250 persones participen a l'esdeveniment i passaran el cap de setmana al COI. Ens parlem a continuació de la resta d'actualitat que tenim encara per tractar en aquesta nova edició d'Informatius TVA i ho fem com cada dia en format breu. No havien conegut fins avui ningun esdeveniment rellevant fora de lo normal respecte als comicis del passat diumenge, dia 26 de maig, però ja en tenim un, ha sigut concretament a Beniarrés, on les pròpies formacions polítiques PP, PSPB i Compromís s'han mostrat estranyades pels resultats que revelaven les aplicacions oficials del Ministeri de l'Interior i que no coincidissin amb els recomptes que es van fer a les 2 taules que hi ha habilitades a la localitat per a cada esdeveniment electoral. De fet, l'aplicació dona la victòria al PSPB seguit del PP i de Compromís, mentre els nombres que faciliten les agrupacions polítiques a Beniarrés és que la victòria, com ve succeint durant els darrers comicis, és per al Partit Popular. En segon lloc haguera quedat Compromís i en tercer el PSPB. No serà fins aquest proper cap de setmana quan es sàpien definitivament els resultats, ja que això és el termini que comprèn la llei electoral. En aquesta jornada de dimarts s'enceta la 6a edició de la campanya Compartix i Recicla, que l'Associació Espanyola de Fabricants de Joguers, mitjançant la seva fundació Creixer Jugant, llança cada any per a oferir la possibilitat als xiquets que tenen menys recursos de tindre joguets, especialment cara a l'hivern, però també repartits al llarg de tot l'any. Hi ha diferents establiments en els que qualsevol de vostès pot col·laborar deixant els seus joguers, entre ells grans supermercats, grans superfícies comercials com el Corte Inglés o Hipercor, per exemple, o també tendes de joguets com Toys R Us. Aquests joguets aniran a parar a les mans dels xiquets més desafavorits i en les 5 anteriors edicions hi han sigut 25.000 els joguets que han arribat a aquestes mans i 15.000 els joguets reciclats gràcies a aquesta campanya que estarà vigent fins al 15 de juliol.
6 dels principals equips de futbol de la Comunitat Valenciana participaran aquest cap de setmana en el campionat de les Pedreres, com ha sigut batejat per part de la regidoria d'esports de l'Ajuntament d'Alcoi i de l'acadèmia que dirigeix l'entrenador alcoià David Porras, que han convocat aquesta edició. L'Alcoiano i el Ciutat d'Alcoi, a més de l'Hèrcules, l'Erts, el València i el Llevant participen en aquest torneig que tindrà lloc el proper diumenge al Poliesportiu Francisco Laporta, un torneig, això sí, que és en categoria infantil i que dirimirà quina d'aquestes 6 canteres, 6 pedreres, és la millor a tot el País Valencià. Amb aquesta informació clausurem una nova edició d'Informatius TVA, no sense abans repassar l'actualitat meteorològica. Abans d'acomiadar-nos, ja saben, ens agrada informar-los de què és el que ens depara climàticament en les properes jornades hacia l'interior de la província d'Alacant en l'Orat. Com sempre, parant d'atenció a les previsions que es trasllada a l'Agència Estatal de Meteorologia per a les properes jornades, així a les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. A cara demà, dimecres, dia 29, una jornada molt pareguda a la d'avui, però amb una diferència substancial. Avui hem tingut jornada calorosa, inclús de pantalons curts, de mànegues de camisa, superant els 25 graus a bona part de les nostres comarques. Demà, l'estat del cel serà pràcticament igual. Intervals de núvols i clars amb predomini del sol, però nuvolositat de tipus alt que per moments se taparà a l'astre rei. El que sí notarem, com ja els informàvem també ahir, és una davallada en les temperatures tan màximes com mínimes, que pot estar de l'ordre dels 4-5 graus. Ahir sí, tot, les màximes estaran, en qualsevol cas, per damunt dels 20 graus i les mínimes per damunt dels 10. Si bé per la vesprada i amb la fugida d'aquesta nuvolositat de tipus alt que tindrem pel matí, poden veure's inclús incrementats en algunes zones, vents del sud i de l'est, són els que tindrem demà a l'interior alacantí. Estabilitat també és una de les principals característiques de la jornada de dijous, dia 30. Així ens ho trasllada l'Agència Estatal de Meteorologia. Jornada amb escassa o poca nuvolositat, quan més al sud de les nostres comarques serà més probable que hi hagi núvols de tipus alt, sense que en principi vagin a deixar-nos cap mena de precipitació en una jornada aquesta de dijous, dia 30, en la que s'incrementaran les temperatures, especialment les màximes, que poden pujar de l'ordre de 2 o 3 graus hacia l'interior de la província d'Alacant. Estem continuant recuperant la normalitat dins d'aquesta secció de la meteorologia després de setmanes dedicades al panorama electoral hacia les nostres comarques. Ja saben, poden enviar-nos les seues imatges o vídeos que ens conten diferents esdeveniments meteorològics, diferents situacions, al correu electrònic orage@tv-a.es. Després, amb aquestes imatges i vídeos, clausurarem aquest espai dedicat a la meteorologia a les comarques interiors de la província d'Alacant, amb el qual tanquem una nova edició d'Informatius TV en aquesta jornada de dimarts, dia 28 de maig. I arribem al final, pràcticament, del quint mes de l'any i ho fem, com sempre, contant-nos tota l'actualitat de l'interior de la província d'Alacant. Res més per avui. Nosaltres tornem demà a partir de les 8:30. Recorden, amb una nova cita en l'actualitat de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Estan a sa casa, a TVA, l'única televisió de l'interior de la província d'Alacant. Esperem que tinguin molt bona nit i recorden, demà ens tornem a veure així, a Informatius TVA.